per tal de promoure el reconeixement de la UNESCO als castells com a patrimoni immaterial de la humanitat, el Rotary Club de Terrassa ha fet un passi especial del documental Enxanet en 3D, una producció de TV3 sobre el món dels castells realitzada per Joan Ramon Anguera. L'acte, celebrat aquest dijous al vespre als Cines del segle XXI, ha comptat amb la presència, entre d'altres, del delegat de la UNESCO, Àngel Morillas, així com dels representants del fons Emilio Miró i dels presidents de les colles, Castellers de Terrassa, Mario Pena i Minyons de Terrassa, Enric Cardús. Joan Ramon Anguera ha destacat que el documental està pensat per defensar els valors universals i alhora per donar a conèixer aquest símbol de la cultura catalana arreu del món. Teníem una visió de fer un documental totalment al món exterior. O sigui, quan dic món exterior em refereixo a l'estranger, em refereixo a la resta de l'estat espanyol i em refereixo als propis catalans que no coneixen els castells, o sigui, a tota la gent que no coneix el món casteller, no? Volíem tenir una visió que no estigués atabalant a la gent amb nomenclatures de castells i tal, sinó que es basés en l'emoció i en els valors que tenen els castells, no? Amb l'emoció que viuen els propis castellers. Finalitzades les presentacions, s'ha projectat el documental, on s'aborden temes poc tractats fins ara, com la por i el risc que representen les caigudes al món casteller. Prop de 300 persones han assistit a la projecció.